Vicente, soc nascut a València i treballo a Siglandia. La meva professió és bomber. En la família, la meva germana era dentista, mon pare tenia una clínica, al final vaig estudiar la pròtesi dental i això. Me faltava alguna coseta. I jo notava que no era feliç. L'etapa de l'oposició és una etapa fosca. Si no ho vius, no saps el que és. I sempre n'hi ha gent, en tot el temps que portes estudiant ja tu sabràs tot, i entonces te donen ganes de matar algú. Perquè dius, no, i cada vegada és més i és més. Jo ho tenia clar, jo tenia que aconseguir ser bomber. Si no ho haguera aconseguit encara estaria estudiant. És molt gratificant el vindre així, estar amb els companys a la broma, però quan no toca broma i toca treballar a gust, anem tots a una i molt ben aviats. Físicament tens que estar bé i tens que obligar-te a fer aeròbic. Quan diuen proves de bomber són molt difícils, sí, són difícils, però el cos l'entrenes i al final és molt agraït. O sigui, que això de que el bomber té que estar molt, molt fort, no tenia que ser un superhéroe. Par de Gandia. Quan sona la sirena, us pot agarrar en qualsevol lloc i te quedes a veure quina és l'emergència. No ixes en seguida cap al camió. Quan ja saps el que és, ràpidament tens que anar a tope. Nosaltres passem de 0 a 100 en res. És una adrenalina controlada. Vas i crec que ho penses després quan tornes. L'arribar a lo millor 2 minuts abans o 5 minuts abans és prou important. A un suïcida, pues, a lo millor li salves la vida. El que més m'agrada de ser bomber és que no te podria dir una cosa soles. Va sonar un poquet pedant, però és que per a mi ara mateix ser bomber ho és tot i m'ho ha donat tot. Ser bomber és el millor treball del món.